Amb el confinament les nostres vides canvien, hem de buscar i pensar noves maneres de passar el nostre temps. Per això anem a parlar avui amb Ausias Parejo, alumne de tercer d'ESO, que estudia música teòricament i guitarra a casa i ha decidit presentar-se a un festival de guitarra. Ha tingut la sort de guanyar el primer premi i és un concurs que se fa de manera online des de casa per a poder passar el temps. Parla'ns, Ausias, d'aquest concurs i donar-te primer l'enhorabona per haver guanyat el primer premi. Ausias, explica'ns com decidiràs presentar-te al Festival de Guitarra Estanislau Marco de la Vall d'Uixó i a més tingués la sort de ser guanyador. Bueno, diuen que un músic, en aquest cas jo soc un guitarrista, sempre ha d'estar actiu i pendent de tots els moviments culturals, diguem, artístics, tots els festivals que es duen a terme i consultant, bueno, vaig adonar de que adaptant-se a la situació, alguns festivals, com és el cas del Festival Estanislao Marco, havien decidit obrir un concurs online. Aleshores, jo vaig decidir presentar-me i afortunadament he guanyat. Com ha canviat la teua vida per estar en confinament? Com sols tu passar els dies? Com estudies la teua música, la teua guitarra? Com ha canviat? La veritat és que jo abans arribava a casa després de l'institut, torna a les 2:30, dinava i cap allà a les 3:30 ja em posava a fer feina i tocava igual una horeta a la guitarra i després feia també els deures que tinc de l'institut, que també tinc prou, i després també feia alguna altra hora de guitarra i solia fer entorn a 2 hores de guitarra al dia. Però ara la situació ha canviat i encara que estic en casa tot el temps, tampoc tinc tant de temps com per a fer més hores de guitarra, perquè realment jo en l'institut també estic tinguent molta feina. Sobretot crec jo que és perquè al no estar en classe presencial hi ha alguns conceptes que costa més assimilar-los. Aleshores necessiten més temps i bueno, hem d'anar adaptant-se un poc. Aleshores sí que faig més o menys 2 hores de guitarra, però no faig tampoc molt més. És veritat que jo tenia tota una sèrie de concursos i concerts entre març i juny i s'han cancel·lat tots. Per això ara mateix el que estic fent és aprofitar per a llegir peces noves i variar el programa. Explica'ns en què consistia el festival que te presentares, en el que resultares guanyador, què tingués que fer, la presa que preparares, quina era? Aquest festival era un festival que té un concurs que és cap a juliol, finals de juny, inicis de juliol, però clar, degut a aquesta situació, el que van decidir va ser per a que, bueno, és com un moviment cultural, no? Com ja comentava abans, que el que fa és incentivar als joves músics, en aquest cas som guitarristes, a continuar estudiant i a preparar-se per al concurs. Per al concurs és, bueno, un concurs és un repte, és dir-los als joves, per favor, estudieu, no estigueu parats en casa sense fer res. I doncs van obrir el concurs, s'havia de presentar una peça de 3 minuts, que jo vaig triar
El zapateado de Joaquín Rodrigo, que pertany a una suite en tres moviments que té tres peces espanyoles. I com t'enterares de que havies guanyat o com te sentires quan t'enterares? Doncs, primer van obrir un premi del públic en el que van pujar tots els vídeos a YouTube i el que més likes obtinguera seria el guanyador del premi del públic. Jo vaig resultar guanyador i el dilluns van publicar que també el jurat havia decidit que jo fora el guanyador del primer premi i bueno, vaig estar molt content. Quin és el premi que te correspon per haver sigut guanyador? És una masterclass en un guitarrista, un gran guitarrista que es diu Àlex Garrobé. I, bueno, era un sorteig que es feia i a mi en concret, entre diversos professors, i a mi en concret m'ha tocat Àlex Garrobé. Suposo que és molt orgullós, a més eres un xic jove, molt responsable, que és un exemple per als demés, la veritat és que sí. Gràcies. A més, tu en casa també toques en ton pare també és músic, feu concerts, graveu vídeos... De normal ja ne graveu, però suposo que ara durant el confinament esteu també fent més. Com esteu vivint estos dies en casa? Bé, doncs, toca molt. També hem aprofitat i hem gravat un arranjament que va fer ell sobre les bodes de Luis Alonso, l'intermezzo de la boda de Luis Alonso de Jerónimo Jiménez, i també hem llegit alguna peça nova, com és la tonadilla de Rodrigo. I què te diu ton pare? Suposa que ton pare estarà molt orgullós de tu i que serà algo... Clar, tu ho veus de família, estàs acostumat a la música. Sí, per suposat. De fet, quasi tota la meva família per part de pare són músics. Els meus cosins, els meus tios, tots, tots. I de fet, també recentment he gravat alguns vídeos amb ells, com per exemple dos arranjaments en concret de mon pare, de dues pel·lícules, el tema principal de La vida és bella i una pel·lícula que es diu Il postino, és a dir, El cartero, que tracta un poc l'època en què Pablo Neruda va estar vivint en Itàlia i com un carter que no tenia molta cultura, al final va acabar fent-se amic d'ell i va aprendre. Pues moltíssimes gràcies, Ausías, per les teues paraules. Ara ens agradaria acabar escoltant-te tocar un poc la guitarra per conèixer el teu art i fes-nos una demostració. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.